Bon dia, bon vespre i bona nit a tothom. El vídeo d'avui anem a fer un petit repasset del que han sigut aquestes eleccions autonòmiques colonials espanyoles al territori del Principat de Catalunya. I bé, algunes coses a comentar. En primer lloc, a partir d'ara, durant aquest vídeo, donaré per fet que aquests resultats són verídics. Val? Jugaré a donar per fet que aquests resultats electorals són reals, que no ens han canviat, que no ens els han recomptat de manera sospitosa i coses d'aquestes. Anem a fer l'exercici de que confio en aquest tipus de democràcia que tenim aquí, malgrat tot el que envolta aquesta democràcia és criminal directament. Anem a fer veure doncs, que em crec que aquests són els resultats, que no vol dir que no ho siguin, simplement vull remarcar que poso en dubte qualsevol atisbo de democràcia en Espanya, saps? Llavors, com que Catalunya ara mateix doncs, està sotmès a Espanya, encara més tinc dubtes doncs, que els resultats electorals siguin aquests. Però bé, anem a jugar a creure'ns-ho, anem a fer veure que sí, els donem per bons, per bons entre cometes, però anem a fer aquest exercici. Sempre vull remarcar això, jo el simulacre aquest de democràcia que tenim aquí no me'l puc arribar a creure i per tant doncs, permeteu-me que faci aquest comentari inicial perquè hi haurà gent que directament doncs, evidentment negui aquests resultats. Jo no m'atreveixo a negar-los taxativament, no m'hi posaré molt fort amb això, però tinc els meus dubtes doncs, que això realment sigui així i que votem els catalans sigui exactament això, ja no per aquesta vegada sinó per les anteriors vegades i per les futures. Igual que sigui un referèndum o qualsevol cosa. Jo no em fio de qualsevol cosa que es posi a votació dins d'aquest estat i els resultats que se n'obtinguin a partir d'aquesta votació. No me'n puc refiar. Llavors, doncs, senyalo això. Donant per bo que el recompte sigui correcte, he de destacar una cosa, i és que hi ha hagut una reacció, també entre cometes, perquè és una reacció una mica com passiva, no? Però en fi, donat aquesta electopatia generalitzada que afecta a tants centenars de milers de catalans, doncs és destacable doncs, que hi hagi una reacció abstencionista, que la gent hagi decidit clarament, perquè a més és força clar, doncs que molts, m'atreviria a dir independentistes, perquè si han deixat de creure en el procés, vull creure en ells com a independentistes, em vull referir a ells com a independentistes i no com a processistes. Però bé, per no embolicar-nos massa, anem a dir que molts processistes han deixat de votar en aquestes eleccions i potser això doncs, els hagi transformat d'alguna manera o els posi més a prop, diguem, de la idea independentista i no de la idea processista. Llavors, és una cosa que cal remarcar i és, de fet, per mi, és la millor notícia que hem tingut els darrers 7 anys, o una de les millors notícies que hem tingut els darrers 7 anys a Catalunya. I és que els partits processistes, Junts, Esquerra i les CUP, han perdut suport, han perdut molt de suport respecte al 2017. Perdoneu, encara estic constipat. Això va per largo, això també. Doncs han perdut suport respecte, per exemple, a les eleccions aquelles ignominioses del 21 de desembre del 2017, unes eleccions que mai els catalans haurien d'haver participat, però bé, vull destacar doncs, que hi ha hagut una evolució. I per mi aquesta evolució, en tant que insuficient, és clarament insuficient, és una evolució massa lenta i massa insuficient per com està el país i pel que li queda al país, pel que li queda de temps al país, és insuficient, és tova encara i és massa lenta, però és una reacció i per tant és la primera notícia que vull destacar, és molt positiva i ho vull destacar. I després, també relacionat amb això mateix que estic dient, doncs tinc clar, i aquests resultats, o sigui, que hagin trigat 7 anys alguns processistes han deixat de ser processistes. Per mi oficialment deixen de ser processistes al moment que ja no cola i ja no voten processisme. Per mi, com a mínim, els concedeixo el benefici del dubte i vull pensar que ja han deixat de ser processistes, per tant es mereixen un respecte. I per tant, el que sí que constato és que hagin necessitat 7 anys per tenir una mínima reacció és molt preocupant. O sigui, d'una banda és molt positiu, d'una banda és fins i tot il·lusionant, poc però és il·lusionant, i per altra banda és preocupant, perquè
a veure, per què és preocupant? Doncs perquè es confirma que el procés d'extermini i genocidi de la nació catalana, perpetrat per l'estat espanyol i tots els seus vigilants del gueto a Catalunya, i tots els processistes, els dirigents polítics processistes, aquest genocidi, aquest extermini dels catalans, avança molt més ràpid que no pas la descolonització mental del catalanet mitjà. És a dir, el procés aquest de mentalització independentista i de descolonització de les ments dels catalans és massa lenta en comparació a com avança l'extermini i el genocidi de la nació catalana. I això és el que a mi em preocupa. Val? És una notícia positiva, però al mateix temps em preocupa perquè el ritme no és el mateix. O sigui, ells van a saco, l'Estat va a saco paco, la substitució demogràfica avança imparable i de manera acceleradíssima, i en canvi els catalans necessitem 7 putos anys, pràcticament una dècada, per començar a reaccionar. Compte, Això és com si vas al minut 80 de partit, vas 3-0 i comences a tenir les primeres oportunitats, la primera va al pal. Val? Doncs això per això és una mica preocupant. O bastant. Llavors, clar, això també és degut, i té la seva explicació, a veure com explico això, per no anar massa de llest, no? Perquè se m'acusa molt de que vaig molt de llest i tal, no? Sí, deu ser això, no sé. Però, a veure, això entenc que és degut a que és molt més fàcil enganyar la gent, com s'ha demostrat al llarg de la història, és molt més fàcil enganyar la gent, i entre ells enganyar catalans, que no pas explicar-los i convèncer-los de que han estat enganyats. O sigui, és molt més fàcil enganyar una persona que després de que hagi estat enganyada convèncer-la de que l'han enganyat i que li han pres el pèl. Primera ja per la humiliació personal que a un li pot comportar, o per la vergonya que a un li pot comportar, i després perquè s'ha convençut d'unes idees que li entraven molt bé al cervell i cada cop i volta descobreix que es mantenia. Per tant, per diversos factors, és molt més lent el procés de desenganyar una persona que no d'enganyar-la. És molt més ràpid, com dic sempre, trencar un vidre que reparar-lo. És molt més fàcil intoxicar una persona o que agafi un constipat, com per exemple jo, i és molt més difícil d'acabar de curar. Jo, per exemple, ja porto pràcticament 2 o 3 setmanes amb mocs i vull dir, encara no m'he acabat de recuperar del tot. Per tant, tot el que és recuperació en positiu és molt més lent, és molt més farragós que no pas la destrucció. La destrucció, la contaminació, la intoxicació, l'engany és tan fàcil, és tan barat. A més, és que no utilitzes pràcticament cap recurs, és molt fàcil. És que surt gratis. Val? Llavors, per això doncs, també entenc que haguem necessitat 7 anys. Però, clar, llavors, em temo que no hi serem a temps. Per desgràcia, em temo que no hi serem a temps. Val? Però bé, la sort i l'esperit positiu és doncs, que hem començat a despertar. I com us dic, doncs aquesta per mi és la primera notícia destacable en positiu dels últims 7 anys. Jo m'atreviria a dir que segurament és no sé si la millor, però una de les millors. Aleshores, a veure com volia seguir això. Em faig 4 punts perquè si no em perdo, tantes coses que vull dir. Bé, en fi, com a bona notícia, val? Doncs això, els vigilants del gueto per primera vegada a la història d'aquesta pseudodemocràcia que tenim muntada aquí a Catalunya per part de l'Estat, en aquest marc mental electoral espanyolitzat, espanyol, autonòmic, colonial, és la primera vegada. Antigament Convergència i Unió i Esquerra, no n'hi havia més, antigament Convergència i Unió i Esquerra, actualment doncs, el Parlament, les CUP, Aliança, Junts i Esquerra, és la primera vegada que no sumen els 68 diputats de majoria absoluta. És la primera vegada. O sigui, des dels anys 80 fins ahir, el catalanisme polític, per entendre-ho d'alguna manera, sempre havia sumat com a mínim la majoria absoluta al Parlament de Catalunya. Si no vaig molt equivocat, pot ser al principi dels anys 80 en algunes eleccions potser no hagués sigut el cas, però si no m'equivoco, han tingut sempre majoria absoluta des dels 80. Des que va començar això de la democràcia aquesta que tenim aquí, aquest simulacre. Llavors, això és molt fort, algú pot estar preocupat, és molt fort, i això demostra lo malament que ho han fet. Malament entre cometes, perquè evidentment hi ha una intenció al darrere. Però no deixa de ser curiós, oi, catalans,
doncs que des de que van començar a dir allò de hem d'eixamplar la base, hem d'eixamplar la majoria, això van començar a dir per allà el 2010, el 2011, el 2012, hem d'eixamplar la base, hem d'eixamplar la majoria, ho van anar repetint, i venga, i boom, i ale, i venga, i otra vez, i boom, i venga, i resulta que acabem amb 59 han sigut, 59 escons, a 8 o 9 o 10 de... Sí, no? 59, si no m'equivoco, no? Sí, crec que sí. 59 escons, entre cometes, a forces... 59? No, mentida. Estic sumant malament, perdoneu. Vaig a treure la calculadora. Un segon, sisplau. Són 35 del Juntitos, 20 de la Izquierda Republicana Espanyola i de les CUP, que eren 6? 6 o 4? 4? Sí, més 2 d'Aliança, 61 escons que podrien comptar, diguem, com a vot d'obediència catalana, val? És la primera vegada que això succeeix, no sé si serà l'última o no, però és la primera vegada que, per tant, la majoria absoluta al Parlament la té l'espanyolisme ultra, és a dir, PSC, Vox i PP. Això és l'espanyolisme ultra i tenen majoria absoluta al Parlament. O sigui, ara, si els espanyols volguessin, podien fer el que volguessin des de la Generalitat de Catalunya. La gràcia està en que ja fan el que volen i no els hi cal la Generalitat de Catalunya, perquè la Generalitat de Catalunya i tot això de l'autonomia és una farsa, val? Però, per primera vegada, doncs, l'espanyolisme més radical suma aquests 68 escons, que són la majoria absoluta al Parlament de Catalunya. No sé si s'atreviran a sumar o no sé si per històries de màrqueting i tal no ho podran fer, no ho sé, és absolutament irrellevant. No sé si hi haurà repetició o no de les eleccions, no ho sé, m'importa 3 pitos, però analitzant, doncs, això és un fet destacable. I després hi ha gent, els diré il·lusos, no?, que estan molt contents i que celebren que Ciutadans hagi desaparegut del Parlament. A veure, gent, anem a veure, no sigueu idiotes. Vull dir, Ciutadans ha desaparegut com a partit? Bueno, sí, però la seva idea no. La seva idea política de Catalunya no. De fet, és el partit segurament que més mal li ha fet a Catalunya des del Parlament. Segurament és el partit polític amb unes idees que han contaminat més encara la societat colonitzada de Catalunya, i la seva feina ja està feta, la seva feina ja la van fer. Llavors, qui es pensi que un partit que va passar d'1 milió de votants, doncs aquest 1 milió i pico de votants que van tenir el 2017, el 21 de desembre del 2017, han desaparegut? No, aquests votants segueixen estant. Aquests votants que han votat un partit colonitzador com Ciutadans segueixen estant, simplement s'han repartit entre PSC, PP i Vox. I ja està. Per què han de votar Ciutadans si tenen les marques fortes, diguem, les marques principals de Vox i les marques... O sigui, m'explico? O sigui, Ciutadans al final és una cosa, és una conseqüència, un fenomen temporal, però la idea feixista i colonitzadora segueix estant al Parlament perfectament representada. Vull dir, no han desaparegut aquesta gent i aquests votants, s'han repartit entre les altres forces, perquè les altres forces s'han encara radicalitzat més. Ja està, perquè això és el que té un procés d'independència que va començar el 2009, recordem, no el procés aquest del no-res, el procés aquest de l'autonomia indefinida, sinó el procés d'independència va fer que, evidentment, doncs, els espanyols s'activessin, val? I Ciutadans és com va començar a agafar força. Val? Per què? Perquè els espanyols sí que han fet la feina, i els polítics espanyols autonomistes han fet la feina, i els polítics que se suposava que eren independentistes, que realment no ho són, doncs, entre cometes, no han fet la feina. Però molt entre cometes perquè sí que han fet la feina, que la feina al final és, doncs, aturar el procés d'independència de Catalunya i reconvertir i canalitzar i enviar a prendre pel cul el procés d'independència de Catalunya a un procés, doncs, cap al no-res, no? I aquí estem. Aleshores, és interessant saber, doncs, que aquests partits polítics autonomistes, en teoria d'obediència catalana, han perdut al voltant d'uns 500.000, 550.000 vots d'ençà el 2017, per exemple, doncs perquè el 2017 crec que van ser les eleccions amb més participació de la història de Catalunya, lamentablement. És que el tema del 2017 em refereixo a les eleccions que va convocar l'Estat el 21 de desembre. O sigui, aquelles eleccions on, segons el meu raonament, ja no s'hi hauria d'haver presentat cap partit dit independentista o dit d'obediència catalana, ja directament ni s'hi haurien d'haver presentat, no només no s'hi van presentar, sinó que a més els catalans hi van participar en massa. Els catalans entenent-se com a nació catalana, val? No la resta de coses que viuen a Catalunya, sinó nació catalana. Van anar a participar
de manera massiva, quan mai haurien d'haver participat. Llavors, clar, quan parlo de que han passat 7 anys perquè comenci a créixer una abstenció dins d'aquest processisme, independentisme, ara no sé exactament com dir-li, perquè ja us dic que la barrera és molt fina entre el processisme que es desconnecta i l'independentisme, perquè un processista que deixa de ser processista i deixa de votar processista potser el podem començar a considerar com a independentista, o com a mínim ara se li pot obrir, té un temps de reflexió de 4 anys perquè se li obri el cervell una miqueta i comenci a adonar-se'n de tot el que hi ha, perquè un cop te n'adones de la mentida després vas descobrint que cada cop la mentida havia sigut més grossa, és una bola de neu i potser t'acabes reafirmant més i tenint molt més el discurs més clar i començant a destapar tot l'engany, no? del que hem estat víctimes. No? Però bé, el que deia és dels 7 anys, que han trigat 7 anys, és perquè jo entenia que el 21 de desembre cap partit s'hauria d'haver presentat i que cap català hauria d'haver votat. Evidentment, entenc que la immensa majoria de la població catalana no està preparada com per fer Estaven molt enganyats el 2017, estaven en ple engany, és el punt àlgid de l'engany, i per tant entenc que el seu procés de descolonització, el seu procés de despertar, el seu procés de donar-se'n de com estava tot, és més lent, no? I necessiten potser uns mesos. No? El que jo no em pensava és que necessitessin 7 anys i 2 o 3 eleccions com per començar a reaccionar. Es podia haver començat ja a plantejar una abstenció al 2017, al 21 de desembre, i que en lloc d'un 80% de participació hi hagués hagut un 65, un 70, i que els processistes haguessin començat a perdre suport respecte al referèndum, i que les eleccions següents, encara més, no? Però bastant més, i que ara ja, per exemple, ja pràcticament ni es votessin, no? Aquestes opcions. Malauradament això no és així, i encara tenen més d'1 milió de vots, tenen bastant més d'1 milió de vots, i ha sigut un procés, com us dic, massa lent en comparació a com avança el genocidi i l'extermini de la nació catalana. I és això el que em preocupa, que potser ens podíem haver estalviat com a mínim, no sé, 4 anyets, no? O 3 o 4 anyets, no? Però bé, els catalans han necessitat 7 anys per començar a abstenir-se de votar, per començar a superar aquesta electopatia autonòmica espanyola que tenim, però bé, és un inici. Llavors, per una banda destaco que hi ha hagut una abstenció claríssima dels independentistes, val? Sí que efectivament, sí, ho dic bé, els independentistes s'han abstingut, en bona part, no en la mesura suficient, no tan ràpid com s'hauria d'haver fet, perquè això s'hauria d'haver fet fa anys, però en aquestes, s'han abstingut. Val. Dit això, no caiguem en l'error. Val? Aquí hi ha diversos factors. No caiguem en l'error. Els independentistes s'han abstingut, val? Però els espanyols també. Hi ha molts espanyols que s'han abstingut. Recordem que el 21 de desembre del 2017, que són les eleccions amb més participació de la història de Catalunya, on amb un cens autonòmic colonial espanyol que tenim a Catalunya, on els espanyols són majoria per sobre dels catalans, els espanyols eren 2.300.000 vots el 21 de desembre del 2017, si no me'n recordo malament, ara parlo de memòria tot, però aquestes dades normalment em solen quedar bastant gravades. Crec que eren 2.300.000 vots, tot el que era vot espanyol. No estic parlant de vot ultra o vot super espanyol o vot super en contra de la independència, sinó vot en general espanyol. Eren d'obediència espanyola, partits d'obediència espanyola, que eren Comuns, PSC, PP, Vox o Ciutadans, el que fos, més igual, tots aquests partits, i Unió Democràtica també, que es va presentar clarament contra la independència, o sigui, partits, diguem, no independentistes, per tant, d'obediència espanyola, com a mínim anunciada, diguem, no com Junts i Esquerra, que és una obediència espanyola però camuflada o dissimulada, no, obediència espanyola obertament, 2.300.000 vots, i en aquestes crec que 1.600.000, 1.700.000 vots, per tant, ells també s'han abstingut en 500, 600 o 700.000 vots. Val? Tinguem en compte, és una bona notícia que els catalans es comencin a abstenir, però també s'ha de ser conscient, i jo no dic si és una bona o mala notícia, jo dic que s'ha de ser conscient de que amb el cens que tenim hem de ser conscients que els espanyols també s'han abstingut, i malgrat això han guanyat les eleccions. O sigui, els espanyols s'han abstingut pràcticament de 600 o 700.000 vots, aproximadament, i malgrat això fins i tot guanyen les eleccions i tenen majoria absoluta al Parlament, i han deixat de votar 600 o 700.000 espanyols dels que votaven, que podrien votar-ne més, perquè a més a tot això li hem de sumar que el cens autonòmic colonial espanyol que tenim s'ha incrementat en 400.000
si no m'equivoco, des del 2017, des del 2015, perdoneu, des del 2015 fins al 2024, en aquests 9 anys, el cens que tenim, autonòmic colonial espanyol a Catalunya, ha passat de 5.300.000 a 5.700.000. 400.000 nous votants, que no són precisament Jordi, Carles, Sergis, Arnaus i Marcs i no sé què més, i Laies i Meritxells, val? La seva majoria, en aquest augment, aquests 400.000 nous votants que han entrat al cens espanyol autonòmic colonial que tenim, no són precisament catalans, en la seva majoria com a mínim, val? I també vull destacar una altra cosa. El 2017, que ja fa 7 anys, van votar molts avis catalans de pura cepa de tota la vida, que ja no hi són entre nosaltres. I estem parlant de milers d'avis. Milers. No 10 o 15 o 12 o 25. Milers d'avis, no sé quants, però milers. I la substitució demogràfica entre catalans, o sigui, el ràtio, diguem, de nens per família, diguem, per dona, que hauria de ser, crec que el mínim ha de ser un 2,1, i a Catalunya està bastant per sota, doncs la substitució, diguem, de noves generacions catalanes pels aquelles generacions més velles, doncs, que van morint, lògicament, no és suficient per haver substituït aquesta població, encara menys per incrementar-la en 400.000 al cens. No sé si m'explico, és a dir, desapareixen més catalans, o emigren també més catalans a Catalunya dels que neixen nous, de catalans, o sigui, de gent que acabarà sent catalana i s'acabarà identificant en una nació catalana, val? Ja siguin d'un altre origen o no, és igual. Però de crear catalans, diguem-ne, ja sigui de naixement entre catalans o de gent de fora que s'integra perfectament en el català, això queda per sota dels catalans, ja siguin d'origen o no, que se senten catalans i s'identifiquen com a catalans, que moren o desapareixen d'alguna manera. Llavors, és impossible que els nous 400.000 que han entrat al cens siguin tots catalans. Això és impossible, i el que és més factible és que el 90 i pico % siguin no catalans i que no s'integraran mai a la nació catalana. Val? I molts d'aquests tampoc han votat, però el potencial està aquí. Estem parlant de que aproximadament en el cens, ho estareu veient en algunes diapositives, per exemple aquesta del senyor R, de Twitter, doncs els catalans som al voltant d'uns 2 milions, val? Com doncs, va sortir el referèndum del 2017, el número de vots que van sortir pel sí, doncs comptem que estem al voltant d'uns 2 milions, com a mínim fa 7 anys, ara potser són menys, val? Perquè clar, com us dic, doncs, passen coses durant els anys, val? Ja sabeu, i la resta són no catalans, d'obediència no catalana, val? Compteu, si som 5.700 menys 2, doncs compta que et queden 3.700 aproximadament, més o menys, que no vol dir que tots els que no són catalans vol dir que estiguin en contra de la independència, necessàriament. No vol dir explícitament això, perquè també hi ha espanyols que s'abstenen, hi ha espanyols que suden, hi ha espanyols que els és igual si Catalunya és independent o no, perquè pel que sigui, coses estranyes, però bueno, però no són la gran majoria i no són el gruix. Sí que existeixen, però no són la majoria i no són el gruix. I jo quan parlo en nom de majories, en nom de gruixos de població, en nom del que és més habitual i més normal. Val? Les excepcions estan per confirmar la regla, no a l'inrevés. No podem fer una regla d'una excepció. Val? Aleshores, bé, dit això, aclarit aquests 2 punts d'abstenció, tant els catalans com els espanyols, cal també parlar de l'oportunitat que això genera. És a dir, com insisteixo, jo crec que el 2017 ja s'haurien d'haver començat, com a mínim, a abstenir alguns votants, hauria d'haver estat un procés més ràpid, però bé, en la situació en la que estem, 7 anys després de l'1 d'octubre i tot això, doncs bé, és una oportunitat, és la primera oportunitat que tenim els catalans per començar a desconnectar realment de l'autonomisme, per haver superat ja el processisme. Jo crec que és una molt bona senyal, val? De que hi ha gent que ha començat ja a desconnectar del processisme, hi ha gent que ha desconnectat ja de Junts, o sigui, que Puigdemont de la Calzada només tregui 35 escons quan s'està jugant la seva carrera política ja definitivament, i després de tot, home, és una molt bona notícia, perquè no ha enganyat ja ningú més. Els que l'han votat són pràcticament els mateixos que el van votar, i ja està. Esquerra, evidentment, s'ha desplomat, menys mal, i les CUP s'han desplomat, menys mal. Per tant, són bones notícies. El senyor Pere Aragonès aquest,
el net aquest de franquistes i cosí de Jordi Aragonès d'Aliança, aquest, a prendre pel sac, no? Diu que ha plegat, no? Si no m'equivoco. Doncs vinga, doncs perfecte. Que hi ficaran un altre, però no passa... Però bueno, com aquí vinga aquest, doncs ja fora. Val? Vull dir, això haurà una possibilitat, haurà una oportunitat, ens dona una oportunitat, val? Perquè desconnectar de l'autonomisme i desconnectar del processisme és el primer pas per començar a treballar per la independència. Aleshores, què s'ha de començar a fer? Doncs ara que ja no tenim... Com a mínim ara ja no estarem tan entretinguts en teoria, o hauria de ser així, com a mínim l'extensió hauria d'haver aconseguit això, malgrat no ha sigut una abstenció suficient al meu entendre, però sí que ha sigut prou important. Espero que aquests propers 4 anys, no sé si pensen repetir eleccions, però bueno, si en cas que es tornés a repetir eleccions, espero que l'abstenció dels catalans augmentés encara més. No sé si passarà o no, però bé. Aquests 4 anys que venen haurien de servir, perquè poden ser els últims ja, haurien de servir per bastir una opció forta independentista des de fora del Parlament, paral·lelament a les institucions autonòmiques espanyoles que tenim a Catalunya, fora d'aquest marc mental espanyol que tenim, electoral, i començar a crear una alternativa independentista forta de tots units, tots els independentistes units, sense ideologies, per fer la independència. Ja sigui presentant-nos d'aquí 4 anys, quan estiguem superpreparats, a unes eleccions d'aquestes autonòmiques i rebentar-les amb un partit independentista fort, o bé per intentar fer la independència des de fora per altres vies. Però ens hem d'organitzar, hem d'aprofitar aquests 4 anys que en teoria ja no estarem pendents de les trifulques entre Junts i Esquerra i tot això, perquè això es decidirà ara si formen o no govern i ja està, llavors ja veurem si van a eleccions o no, però en teoria poc marge tenen, és a dir, ja no tenen majoria absoluta, ara mateix són, excepte segurament Esquerra, són bastant irrellevants, perquè Esquerra encara pot fer la guarrada aquesta de juntar-se en comuns amb el PSC, que seria una guarrada tremenda, però ja és com que és massa descarat ja, i vull dir, no crec que ja això, vull dir, com a procés, com a processisme, i diguem, ja no pot haver-hi un govern processista, entenc, i per tant jo crec que ja tenen poc marge, malgrat sempre tornen i sempre tindran recursos per enganyar la gent i seguiran tenint maquinària i tal, no? Però espero que això obri una finestra d'oportunitat perquè els independentistes des de fora i tots aquells que s'han començat a abstenir, que són centenars de milers, fem un projecte independentista, bastim, enfortim, vull dir, ara és l'hora doncs jo us convido a connectar amb la resistència independentista catalana, a investigar sobre Directe 68, sobre el compromís d'UI, sobre la llista única, val? Que és un projecte, al meu entendre, que és el que ens pot servir a tots per presentar-nos tots a una llista única i poder fer la independència. Val? Encara que crec que encara som a temps de poder treure 68 escons al Parlament, malgrat el cens autonòmic que tenim, colonial i plegat d'espanyols, si tots ens presentéssim junts, si tots anéssim junts com a independentistes, sense ideologies, com si féssim un referèndum, com si anéssim a votar sí al referèndum, però votéssim un partit que es compromés a fer aquest sí a la independència, aquesta declaració unilateral, si ho plantegéssim com un referèndum i anéssim a votar tots que sí, seríem aproximadament uns 2 milions. I amb 2 milions ara mateix al Parlament té més de 68 escons. Té bastants més. Val? Després farà falta veure com és la resposta dels espanyols, perquè clar, si anessin tots els espanyols a votar en contra, ja no guanyaríem, possiblement en vots, però encara els 68 diputats potser encara els podíem aconseguir gràcies a la llei d'ON. Aquest cop ja ni la llei d'ON ha salvat els processistes, val? Però gràcies a la llei d'ON, que beneficia una miqueta més el vot català, en teoria, val? Per com està distribuïda la població al territori. No explicaré la llei d'ON perquè és molt complicada i ni jo mateix l'entenc, val? Però sí que sé que històricament els catalans ens ha beneficiat la llei d'ON, val? Això és irrefutable. I per tant, tenim possibilitats encara de poder guanyar unes eleccions, fins i tot dins d'aquest cens colonial autonòmic espanyol que tenim. Dins d'aquest cens il·legítim, il·legal i que no s'ajusta a la realitat del que és la nació catalana. Si hem de jugar aquesta carta, insisteixo, si hem de jugar aquesta carta de presentar-nos via eleccions autonòmiques aquestes espanyoles que es fan a Catalunya i rebentar-les de dins amb un partit independentista. Per mi, al meu entendre, la independència passarà per fora d'això, s'haurà de fer de manera paral·lela amb altres institucions, no haurà d'anar per aquí, però si anem per aquí,
doncs encara es podria, si és que encara som 1.900.000 o 2 milions quan d'aquí 4 anys s'hagi de votar i tots ens hem unit, cosa que dubto molt perquè és molt complicat de que tothom s'uneixi amb un sol partit, però tenim la possibilitat de fer-ho i com a mínim, doncs, no sé, intentar-ho. Però bé, és una oportunitat, val? És una esperança que podem tenir. I després també vull fer un altre comentari i és que David Reventós ha fet un tuit, va fer un tuit dient que si alhora que és un projecte finançat amb suport de diverses personalitats i bé, que aquest projecte de Jordi Graupera i de la Ponsatí ha tret només 15.000 vots, que no tornem a qüestionar perquè Directe 68 no s'hi presenta. Val? Com donen a entendre que si alhora només ha tret 15.000 vots, Directe 68 encara ho faria pitjor. Bé, jo no sé si és encertat o no comparar Directe 68 amb Alhora, principalment perquè no tenen res a veure, i en segon lloc perquè Directe 68 té una trajectòria de 10 anys de feina al darrere, i principalment perquè hi ha molta gent, per exemple, d'Aliança Catalana, n'hi ha molts que han votat Aliança Catalana i Sílvia Oriols, molts, val? Segurament milers, que haguessin votat Directe 68 si haguessin tingut l'oportunitat. Llavors, jo no sé exactament si és encertada o no la comparació, com per dir, escolta, com que alhora no ha sortit, que ningú s'atreveixi més a qüestionar-nos que per què no ens presentem. Val? Entenc el raonament, entenc perfectament el raonament, però home, comparar alhora amb Directe 68, sí que és veritat que clar, a nivell de promo, a nivell de tal, però home, la feina que s'ha fet, la xarxa que hi ha, la quantitat de catalans que ja coneixen el projecte, encara que clar, de moment no l'han pogut votar mai, per començar, no l'han pogut votar mai, però hi ha molta gent que ha votat altres partits, com per exemple Aliança mateix, i que votarien Directe 68. I ja us dic, jo crec que un cop Directe 68 digui que es presenta, és a dir, un cop Directe 68 decideixi presentar-se, el dia que Directe 68 decideixi presentar-se, jo crec que hi haurà molta gent que un cop vegin el projecte, la possibilitat real de votar-los, jo crec que molts els votaran. Val? Però bé, això ja són especulacions, això ja és una opinió meva personal, val? No vull que es malinterpreti ni res, simplement tinc moltes ganes de votar-los, tinc moltes ganes de poder votar Directe 68, però per això també, també cal anar construint aquesta llista única, aquest compromís d'UI, us he deixat les diapositives també perquè ho veieu, val? Qui estigui interessat en el tema, Resistència Independentista Catalana, Directe 68, també podeu seguir la Wota Catalana, tant a Twitter com a YouTube, etc. Val? I bé, simplement ho volia comentar perquè alhora em sembla una puta estafa i clar, posar-te al mateix nivell amb la feina que hi ha al darrere de 68, amb tot el patiment que hi ha i amb tota la feina brutal, monumental que s'ha fet, amb un documental que han vist més de 300 o 400.000 persones i tal, doncs home, em sembla una mica insultant fins i tot per Directe 68, que sé que no evidentment el David quan ha fet aquest tuit evidentment no ho pensava així, no? D'aquesta manera com ho estic dient jo, no? Però vull dir que no es malinterpreti el tema. En fi, tampoc em vull allargar més perquè donaré encara peu a més males interpretacions. Però això, ho veig com una oportunitat, ho veig com un pas endavant, me n'alegro per aquesta abstenció independentista, perquè ha sigut clarament també independentista, és a dir, els independentistes han perdut molt de suport perquè molts independentistes ja han deixat de votar processisme, i paral·lelament també, però bé, això ja és més irrellevant, no? Que els espanyols hagin també deixat de votar en comparació al 2017, me la bufa, però bé, és una consideració que s'ha de tenir en compte pel tema del cens, val? El tema d'aquest cens que hem de tenir en compte que si l'objectiu és, ho dic per què ho dic això, a veure, perquè si l'objectiu és presentar-se a unes eleccions, després de trencar la censura en finançament, amb el que vulguem, presentar-se amb una proposta política independentista, purament independentista, sense ideologies i tots junts, i guanyar per una majoria absoluta per fer la declaració d'independència, hem de tenir en compte que amb aquest cens, potser d'aquí 4 anys, perquè ara mateix ja són absoluta majoria, però potser d'aquí 4 anys encara serà pitjor, potser no es podrà fer. Perquè, insisteixo, que la teoria aquesta de que un cop se sàpiga la veritat 3 o 4 milions de persones votaran per aquesta opció, em sembla que no és realista, gens, val? Perquè els espanyols seguiran sent espanyols, seguiran sent en la seva majoria molt feixistes i no estaran interessats mai en una independència de Catalunya, per molt que la independència de Catalunya sigui perfecta per ells, molt indicat, sortint guanyant i sigui molt beneficiosa, els és igual. Viva Espanya, manque pierda, val?
Viva Espanya man que pierda, aquesta és la seva filosofia i no ho hem de perdre de vista, val? Que després puguin haver-hi gent de l'abstenció així de sempre o gent indecisa, sí, aquests es poden afegir a la causa, sí, evidentment si veuen un projecte encara lluix i amb il·lusió, doncs sí, però bé, també som conscients que per molt que ens juntem els independentistes hem de saber d'on venim i que tot el que ha passat aquests darrers 7 anys hi ha molta gent doncs, que indecisa o de l'abstenció, que això de la independència potser ja no es tornarà a interessar mai, per molt que nosaltres intentem fer-ho molt interessant. Per tant, per això dic que em preocupa això de cenyir-nos a unes eleccions amb un cens d'aquesta manera, val? Que encara hi ha possibilitats de fer-ho? Sí, perquè jo crec que 2 milions de catalans votant sí a la independència del Parlament en un partit que es presenti així, doncs encara poden guanyar, jo crec que encara poden treure 68 escons, però no sé fins a quan, no sé fins quin moment, val? Perquè clar, hi haurà un moment que ja no quedaran catalans suficients com per fer-ho, per molta llei d'on ni moltes milongues que fem. La vida és així, o sigui, és que la realitat és aquesta. Llavors no podem amagar una cosa darrere l'altra. Vull dir, hi ha dues coses aquí. Que hem de fer una DUI el més urgent possible i que ens hem d'unir tots sense ideologia i tal, això està clar. I per altra banda, està clar que hi ha un genocidi, un extermini, un retrocés i una substitució demogràfica brutal que va acceleradíssima i que això condicionarà futures eleccions, futures votacions, i etc. Per això, bé. I bé, res més, aquest és el meu, entre cometes, breu, perquè són 36 minuts ja, anàlisis d'aquestes eleccions autonòmiques espanyoles colonials a Catalunya. I ja està, crec que no em deixo res més ara mateix per comentar. Sí, bé, bueno, haureu vist passar les diapositives. Aquesta, per exemple, que surt de Terrassa, doncs, et diu on està concentrada la població d'obediència catalana i en vermell doncs, l'obediència aquesta espanyola i tal. Vaig a mirar una cosa, a veure, perdoneu, aquí teniu el Compromís, val. Sí, aquí estava el David, a veure, correcte, 135 espanyols, 135 vots espanyols. Sí, perdoneu, ja sé que volia comentar, perdoneu. Un últim comentari sobre Aliança Catalana, val? Per una banda, i que se m'entengui, me n'alegro molt de que encara hi hagin 118.000 persones que enganyades, és a dir, a veure com ho explico perquè s'entengui, me n'alegro de que aquestes 118.000 persones les puguem comptar com a gent que no creuen el procés. És a dir, malgrat nosaltres sabem que Aliança Catalana és procés 2.0, malgrat jo, propietari d'aquest canal, soc plenament conscient del que significa Aliança Catalana i de l'objectiu que hi ha al darrere Aliança Catalana, me n'alegro de que hi hagin 118.000 votants d'Aliança Catalana, perquè els votants d'Aliança Catalana jo els conto com a independentistes, malgrat hagin sigut entabanats. En la seva majoria, 118.000, no tots, però en la seva majoria són independentistes i són nacionalistes. Jo me n'alegro, perquè aquests els puc sumar amb l'abstenció, perquè, a veure, és veritat que clar, ja els han engatussat amb Aliança, però són 118.000 que ja estan fins als collons del procés, malgrat Aliança és procés 2.0, però ells encara potser no ho saben perquè estan enganyats, perquè encara no han arribat al fons de la qüestió. Tenen els meus vídeos al canal per si algú m'està escoltant i li interessa, però és que hi ha molta gent d'Aliança que han votat Aliança perquè no hi havia una altra opció que ells entenguessin que era independentista i han entès Aliança Catalana com un projecte independentista. O sigui, la majoria dels que han votat Aliança Catalana ho han fet entenent que era un projecte independentista, també contra tema immigració i tota la mandanga, però molts eren farts del procés, farts de Puigdemont, farts d'Esquerra i farts de la CUP, i per tant és un primer pas. Malauradament doncs, ens quedaran aquí enganxats a Aliança Catalana, o no ho sé, però ja és un primer pas desconnectat de Junts, d'Esquerra i CUP, ja és un avenç. Me n'alegro molt per l'abstenció, però també me n'alegro perquè aquests 118.000 els hem de restar de Junts, de les CUP i d'Esquerra. I home, és una bona notícia que aquesta gent sigui prou desperta com per haver desconnectat d'aquests altres 3 partits. Ara, malauradament, doncs, han quedat agafats a Aliança Catalana i encara no han descobert o no han volgut investigar o no han sabut veure o llegir bé el que hi ha darrere Aliança Catalana, però espero que aquests 118.000 els podem comptar com a independentistes per a futurs projectes. Això ho aclareixo. Després també dir que, home, Aliança Catalana, amb tot el bombo que s'ha anat donant, amb totes les entrevistes que ha tingut a mitjans espanyols
i tota aquesta promoció per psicologia inversa que ha tingut, tota aquesta censura que no era censura, perquè quan tu censures algú simplement el silencies i ningú en parla. Quan tu censures a la contra i vas fent com un boicot molt clar i molt descarat i vas parlant malament d'algú, no li estàs fent una censura, el que estàs fent és promocionar-lo per psicologia inversa, en molts casos. Llavors, amb tot això, doncs que només hagi tret 2 escons, em sembla poc. Jo crec que n'haurien... Jo donava per fet que entrarien uns, no sé, entre 7 i 10. Com a mínim, 7 i 10, entre 7 i 10. Entre cometes, m'ha decebut perquè jo em pensava que entrarien entre 7 i 10. Entrarien amb 7 o 10. Però bé, que se m'entengui, val? Que els 118.000 que han votat Aliança Catalana, jo els vull comptar com a patriotes, val? Potser m'equivoco, Potser m'equivoco, però jo els vull comptar així. Que han estat entabanats per Aliança, val? Ara veurem també què fa Aliança, no? Però bé, no faré 40 minuts més de vídeo explicant el que és Aliança, perquè ja ho he explicat en molts vídeos anteriors, però bé, vull fer aquest comentari, val? I res més, simplement ho deixo aquí i ja està. Moltes gràcies a tots i a totes per haver escoltat i fins la propera.